petits, aquest Festival Solidari de Sant Esteve 2015. Molt bona tarda a tothom! Acabem d'escoltar a la banda jove de la Unió Filharmònica d'Amposta amb la solista Núria Campos, que ens han interpretat la versió per a banda d'una cançó que crec que tots coneixeu, Let It Go, adaptada per Lionel Beltrán. M'encantaria que m'acompanyéssiu en aquesta propera hora per a viatjar al meu univers, a l'univers d'una pel·lícula que estic segura que tots coneixeu i estic convençuda que molts de vosaltres l'heu vist fins i tot més d'un cop. Anem a submergir-nos al món Frozen. Avui, aquí, hem vingut tots. Ha vingut Anna. I també Olaf. Olaf! Vine! Anna, Olaf, també ha vingut Elsa. Olaf! Vine! Anna, Olaf, Elsa, també ha vingut. Olaf! Vine! Anna, Elsa, Olaf, fins i tot ha vingut Hansi. Olaf! Vine aquí! Avui han vingut tots per a dir-vos lo important que és, sobretot en aquestes dates, de fer les coses amb molt d'amor. Veritat, Olaf? Avui hem vingut tots per a dir-vos això i per a convidar-vos a una iniciativa solidària per a que cap xiquet es quede sense joguines. Veritat, Olaf? Escolta. Hola. Què? Què dius? Espera. Espera. Com? Vine. Com? Ara? Ara mateix? Hola. Em diu que està tan content que té moltes ganes de fer una abraçada molt forta a tots i cadascun de vosaltres. I és que a Olaf el que més li agrada és fer... com es diu allò?